mira lejos. Recupera un poquito el trote que lo estás perdiendo. Avanza un poco más rápido, vamos. Muy bien, suficiente. Lluís, quines indicacions li estàs donant a l'Alba? Hola, mira, ahora Alba está teniendo una de las clases prácticas de técnica que tenemos durante la semana. Estamos practicando uno de los ejercicios que hacen las competiciones, que consiste en que el caballo ande con el cuello un poco más bajo y más abierto de lo normal para hacer lo que se llama paso medio o paso largo. La clàssica com està al nostre país, a Espanya, i també a fora, a Europa? Quina és la comparació que podríem fer-ne? Bien, la modalidad de la doma clásica para personas amazonas como Alba tienen una especialidad que se llama doma adaptada. Es una especialidad deportiva que está instaurada en todo el mundo y hay competiciones europeas, mundiales y también forma parte del programa de los Juegos Paralímpicos. En España, la doma clásica abierta a todos los jinetes está muy evolucionada. De hecho, no sé si sabéis que en los Juegos de Atenas España fue plata por equipos y tuvo una medalla individual, o sea, el nivel es muy alto. En lo que se refiere a doma adaptada, tenemos el proyecto de este año acudir a los Juegos Mundiales de Kentucky en Estados Unidos, en los que se va a pretender llevar un equipo español en el que en principio hay ya una amazona cualificada, que es Sonia Villalba de Madrid, y esperamos que Alba consiga esa cualificación para también acudir a esta cita tan importante como miembro del equipo español. Lluís Lucio s'ha involucrat de principi a fi amb el cas de l'Alba. Per ella és un pilar fonamental per la seva carrera esportiva. I m'escalfa una mica perquè jo el tingui a punt i tal. De fet, l'altre dia ella es va muntar en el Palmero i va fer l'entrenament previ que té el Luis Lucio, que és el meu entrenador, i quan m'hi vaig pujar dic, ostres, que bien que va el caballo. I clar, el professor, clar, és molt així, recto i pausado, no? Però, saps, és un professor molt professional i és molt bo. M'ha millorat molt l'equilibri, perquè abans no tenia gaire equilibri. De fet, em vaig canviar d'escola i era una escola especial, aquesta a Mataró, i allà, clar, hi havia nanos que també tenien certes discapacitats i hi havia nanos que no controlaven, jo què sé, les seves emocions. Per exemple, em donaven un cop amb la mà i perquè jo tenia falta d'equilibri, doncs jo em queia de seguida i vaig caure moltíssim. I amb el cavall el que m'ha ensenyat és a tenir molt d'equilibri. Ara ja em fan així i no caic, per més fort que m'ho facin. I m'ha ajudat molt a donar-me seguretat i sobretot llibertat, que jo quan estic a dalt del cavall és com si estigués en un altre món. L'Alba i el Palmero continuaran galopant per aconseguir el seu somni. Des de Canal Català Maresme i del Maresme Esports, Alba, et desitgem moltíssima sort de tot cor i esperem que aconsegueixis participar en aquests Jocs Paralímpics de Londres el 2012. Moltíssima sort. I nosaltres acabem aquí el programa, però abans us hem de recordar el correu electrònic maresmatv@guai-e.com, maresmatv@guai-e.com, al que podeu fer-nos arribar les vostres històries esportives. Recordeu que si practiqueu qualsevol esport, ja sigui el futbol, el tennis, la natació o l'esqueleton, qualsevol esport, ens podeu fer arribar la vostra història perquè nosaltres anem amb una càmera i compartim amb tu un matí, una tarda, i que ens expliquis com vius tu l'esport. A més, tenim un grup de Facebook al que ja pots unir-te i allà trobaràs tota la informació del programa i molts events i totes les coses que vulgueu, també per estar en contacte amb nosaltres. I fins aquí el programa d'avui, el primer programa de la nova etapa del Maresme Esports. Nosaltres estem molt contents d'estar aquí i ens tornem a retrobar la propera setmana amb més esports, més entreteniment i més històries. Que vagi molt bé. Una salutació per Maresme Esport.